Hola, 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 amics i amigues de la nicotina i estap de Cortí. Benvinguts a Tabac i Sobrassada, un podcast de contraband fet per un andorrà i dos mallorquins. Tothom, soc Carles Porta, gràcies per escoltar-nos. No, és broma, no escrims això, locos. És el programa número 9 de la segona temporada de Tabac i Sobrassada. Rafael i Pablo, com esteu? Molt bé. Bé, també. També, si t'hi pares a pensar, Tomeu, ara que estem a YouTube, la gent ho ha vist des del principi. Ja, però Carles Porta. jo vull seguir sent fidel a la gent que m'escolta només per Spotify i tenir aquests detalls de sorpresa amb els nostres oients més fidels, i per això he començat així, per fer un poquet de jiji jaja. Està molt bé, també. Mos hem de passar Se te valora molt aquestes coses. Mos hem de passar en el True Crime, o no? Podríem provar-ho. Però broma dolentíssima. Per què? Ara, Rafael, vinga. Jo crec que és millor passar-se en el gin tònic. Vinga, Leo Harlem. Jo he mirat. Vinga, Leo Harlem. Com estàu? Ja m'ho has demanat, molt bé. Però és que no m'ho contestau mai amb èmfasi, però jo seguiré demanant fins... Molt bé. Molt bé, així m'agrada. Com mai. Tu no estàs bé? No tan bé. Joder. No, molt bé, com diu en Pablo. Vale, és aquesta bajona que sempre comencen els programes me sap greu, la gent que me'ls escolti o que me'ls miri. Heu vist, amics de YouTube? Això de mirar la càmera se pot fer perquè estem a YouTube. Quin desplegament de... No, ja he vist que tapa això. Ai, espera, hem posat un cossiol per tapar tots els cables. Això... Trobo que t'has oblidat molt ràpid dels teus amics de Spotify que parlaves abans. No, perquè se pot anar alternant, Pablo. No fa falta... hem fet aquest set que no sabem quan tornarem a gravar aquí ni si el podrem anar reproduint, però bueno, jugarem amb el que tinguem. Se juguen les cartes que se té. Deixeu-me en els comments. Mare meva, això és lamentable, tio. Això no. No en sabem de fer això, Tomeu. Haurem de tancar YouTube. Va, no vos subscriviu. No, perquè sí. Per fer el contrari. Vale. Bé, jo sí que avui estic molt content perquè entre vacances de Nadal, truis i altres mogudes fèiem molt de temps que no fèiem un dia clàssic Tabac i Sobrassada, que es quedar un dia faner per berenar de matí ben d'hora i el mateix dia hora baixa o l'endemà com a molt tard gravar i publicar el programa el següent dilluns. Això feia molt de temps que no passava, avui ha passat. Hem berenat avui a Barcelona, en el bar Lalans, Avinguda Mistral número 44, en el reconegut i gentrificat barri de Sant Antoni. Correcte. Que estava en festes, o post-festes. Sí. Hi havia encara les fires aquestes d'atraccions per infants, Los Cacharro. Los Cacharro. Mai m'ha agradat molt, mai ho recomanaria, mai crec que deixaria un fill meu que pugés a un trasto d'aquests. No sembla molt segur. I és mala època, no?, per fer això? Al gener. Fa un pot de fred, sí. Bueno, a Sant Antoni no el pots moure... No el pots moure, però és que al gener no cal... Vull dir, assumeix l'època en la que estàs de l'any i fes una altra cosa. Posa xurros, castanyes... Posa xurros. Això però, sí. És vera, vull remarcar el que deies, de que aquestes atraccions que se munten i se desmunten... no sé, jo també de petit anava en el RAM i com supos que tothom de Palma que ha matat més gent, el Covid o les atraccions aquestes? No hi ha molt, no trobes molt, o sigui, no se xerra habitualment de que hi hagi hagut accidents a parts d'atraccions temporals, diguéssim. No és una cosa que passi tant. Temporals vull dir que... Temporals no ha estat ben triat, aquest adjectiu. Com fixes, vols dir, no? No, al revés, que tipus la fira del RAM. Doncs t'anava a dir... Se munta una setmana i se desmunta. Jo pensava que sí que se sentia molt... Jo per Nadal em vaig sentir un que a més era amb algo que... No, o sigui, tu penses, serà amb la típica atracció que fa voltes, que t'aixeca molt alt i tal. No. Va ser amb un castell inflable. Es veu que feia molt vent i va volar. I va haver una nena que va sortir volant a dins del castell i res. No sé què se n'ha fet, però no tenia bona pinta. No, la veritat és que no. Bueno, deixant de banda... I amb aquesta bona nota... Veus, en el final sí completament en el True Crime. Sí, completament. Màquines. Molt bé, Carles Porta.
deixem les atraccions aquestes i tornem als Bar de Lans. Hem assistit avui als Bar de Lans atrets per la bona publicitat que havíem vist a xarxes socials. Teníem pendent de feia molt de temps. Famoses truites dels Bar de Lans. Hem anat, hem bernat i hem demanat pinxo tortilla i, bueno, conteu-me. El primer que m'ha sorprès a mi és que la truita clàssica, patata i ceba, la clàssica és patata amb ceba. O sigui, aquí no hi ha discussió. Ja, tornem a mirar ja vam tenir aquesta discussió fa temps, no? I no ho tornarem a obrir perquè queda claríssim. Sí, no hi ha dubte. Tenia un tamany bastant considerable. Una alçada, jo crec que he calculat uns 7 centímetres. Encara no ho havíem fet, crec, en les 2 temporades i mitja... No, una temporada i mitja que duim. Anem a calcular el volum d'una truita. D'una truita estàndard o d'aquesta truita? D'aquesta truita. La fórmula és pi r quadrat per h, no? Per alçada. Sí, no? No, pi r quadrat és la superfície per l'alçada, sí. Sí, correcte. La superfície d'un cercle, d'una circunferència, és pi r quadrat i, clar, l'alçada de la truita. Vinga. Jo calculo... Anem a posar números. 2 pams, 40 centímetres o 35? Pi r, o sigui, r, que és el radi, per tant, és la meitat del diàmetre, jo calculo... 20 centímetres. No tant. Uns 15-16 centímetres. Vale. Perquè jo calculo una pella que deu fer 32 centímetres de diàmetre. On han fet la truita, me la manco. Però és que ho tenies preparat, això. No, és que... Jo, per aquestes coses sempre estic preparat. Jo he vist treure el peu de rei posa i mesurar... 3, 14, 16. Vale. Per 16. Per 16? Oh, si vols... He fet 15 ja, eh? Pues 15 per 15, per 3, 14, 16, per, jo diria, una alçada d'uns... 8. Hòstia, 8 són molts, eh? No, jo diria... 5 gruixada. 7 centímetres. 7 centímetres. 8 no, 8 és una animalada. Quan te passes 8, 7, eh? Jo crec que 7. Tenim un volum de 715 centímetres cúbics. I això, en principi... no ha servit per res perquè... No te diu res. Exacte. Si tenim en compte que un decímetre cúbic és un litre... I un decímetre cúbic, quants centímetres cúbics són? Són 1.000. 1.000, correcte. Aquella truita crec que ocupava més d'un litre de volum. Jo també, eh? Crec que aquests càlculs que han fet són errats. No, mem. Tu compara el volum de la truita amb brics de llet. És una comparació que... Sí, jo em posaria mínim 2,5 brics de llet. 2,5? I quant de litres t'han sortit aquesta truita? Què? Quin volum t'ha sortit? 0,8. 715 centímetres cúbics. És a dir, un decímetre cúbic. Quasi. O 0,7 decímetres cúbics. Per tant, menys d'un litre. Sí, per tant mos hem equivocat. Mos hem equivocat. En fer curt? Sí. I estem entrant en bucle una mica, trobo. Sí. Sortim. Bé, la conclusió d'això, estimats oients, és que la truita era molt alta i molt grossa. Jo n'he demanat de no clàssica, jo he demanat d'espinacs amb formatge, era més primeta aquesta, molt bona, he volgut canviar un poquet perquè hi hagués més varietat per la xitxat. Ja me cago en l'anglicisme, un altre anglicisme, lo bé que anàvem a la conversa d'avui. Per exemple. I què tal? Conteu-me de gust. La truita clàssica era molt bona. Sí. He vist que crueta. Sí, però no molt. Tampoc massa. Clar, és que el tema de truita crueta a un bar és arriscat. En principi no se puede. No era sucosa. O sigui, es notava tendre, però sí, no que hi ha suc, diguem. Però, o sigui, no era d'allò que era un poquet que s'ha ullat sola de sapata. No era seca. Fregant el serradís. No, molt bé. Acompanyada amb un parell de torradetes de pa amb tomàtica. Fantàstic. Hem estat molt contents per les truites, hem estat lleugerament decebuts perquè mos esperàvem poder trobar altres alternatives de forqueta o de cuera, si així ho voleu. Hem pogut demanar orea, que ara passarem a comentar. A la carta també hi havia callos, però mos han dit que avui justament no en teníem. Per tant, m'ho hem anat un poc tristos, però, bueno, vos recomanam igualment que en algunes bases a fer un pinxo de tortilla. L'orea m'ha agradat molt, perquè crec que... No sé si n'havíem menjat una altra vegada en context tabac i sobrassada, jo n'havia menjat qualque altra vegada,
i era molt més dura, era molt més tenrum. La d'avui tenia bastanta més popa, estava, o sigui, la hora en si no té molt de sentit, no té molt de complicació, perdó, és com entre mig bullida i això, i després trempada amb oli, sal i prepabord, això perfecte, però he notat que les teades d'hora en si tenien bastanta popeta. Sí. I allò que pot ser a vegades desagradable a l'hora, que són els tunrums aquells forts que fan dins la boca, crec. I també m'agrada això. Sí, jo també m'agrada, però entenc que hi hagi gent que li com escarrufi. Avui predominava la popa abans del tunrum. Molt bé. Que de fet jo crec que algun cop l'havíem demanat, perquè jo no recordo haver-ne menjat i quan l'he provada he pensat sí que... Mira, me sona el dia que van anar en Bartolí, amb en Lluís Morell. Sí, a mi també. Pot ser. Me sona que... Allà van fer molta varietat. Sí, van canviar bastant i van innovar. Sí. I bé, res, com sempre, llavors en Pablo i jo vinet en gaseosa, en Rafael cerveseta, cafetets... el local de principi no hi han donat molta importància, però ja a l'hora de sortir hem vist un parell de detalls que m'han cridat l'atenció. Hi havia camisetes i bufandes de l'Orense Futbol Club i del Celta, per tant suposant que els amos són gallecs. Sí, a més la carta també era molt de pimientos del padrón, hi havia pulpo, exacte, pop i tot això. I a part d'això, l'amo, que no sé si voleu fixat, que era que, com és que estava a la cuina, tenia fesomia de gallec. No m'he fixat. De feixista, vols dir? No, Dios. Justament, si fos la camiseta del Depor, te diria sí. Tens raó. Tens tot a serratjar per criar això del futbol. Abans les camisetes del Celta se pot salvar. No descartant res, però pareixia fesomia gallec. I hi havia pòsters de turisme per, no sé si Ourense en concret o Galícia en general, a lo millor feia 25 anys no sé exactament què posaven, visita... Clar, no sabies què posava perquè estaven en gallec i no hi ha qui ho entengui, que no. No sé si estaven en gallec, jo crec que estaven en castellà. No, estaven en gallec. I finalment una columna estava també presidida per un article del periòdico, crec, o La Vanguardia. Crec que era La Contra, no? Sí, la Contra de La Vanguardia, no? Sí. I no l'han llegit, però... No compreu La Vanguardia. Ojo. Compreu-se ara. Exacte. Sortia una foto de Quim Monzó en la seva peculiaríssima cara així en els ulls oberts quan els pot tenir oberts. Aquí el fotògraf no, el que va fer és com la ràfaga de 10 fotos i va triar. Sabia que alguna agafaria amb els ulls oberts i posant amb una truita d'aquestes de 2 brics i mig de llet com molt content d'admirar aquesta Té pinta d'agradar-li berenar en Quim Monzó. Crec que ho ha comentat algun cop, sí, no? Sí. I la cocaïna? Pot ser també. Sí. Jo vaig sentir que el tio havia començat a fumar i a beure molt tard a la seva vida, en plan, ara ja no m'interessa mantindre un nivell de salut molt alt. I va dir, he de guanyar tot el temps que he perdut, no? I va de refugir i va fer molt d'excessos, no? Ritme d'escriptor, saps? Tot el que ha acumulat, doncs ara ho està explotant. És vera que els escriptors solen fumar, Fumar i beure. Sí. Claro que si no fumes no pots escriure. Ningú te compra el llibre. I a més beure no tant a nivell social, sinó sol a casa, un got de whisky. Destilats tots sols. Destilats sols. Sense refresc. Sí, com a molt una miqueta de gel, però no massa. Exacte. Que igualeix... Una copa balon, ginebra fins a dalt i un ditet de llimonada per tenyir. Ni llimonada, només sifon. No, la teada de llimonada. Però la copa de balon no és molt per beure tu sol a casa, no? Vull dir, no et molestes a fer aquesta presentació. Tassons d'aquests grossos. Sí, tassó ample. Que pesen. De vidre que tenen, que el cul té un... Sí, d'aquests que pesen molt i que tenen el granulat aquest per fora, oi? Pesen molt perquè no patini. Perquè no patini. Quan vas un poc atropellat. Que tenim grip. Forrat de paper de vidre, t'imagines? Ai, fills meus, quin desbarats. Repetim, Bar Lalans, Avinguda Mistral, número 44. Molt recomanable. Tornem això de fer la publicitat, també si mai cap bar mos dona feedback i mos convida a berenar. També et dic que no ens convindria, perquè llavors repetiríem.
Ja. I jo tinc ganes de repetir pràcticament a tots els que hem anat. Tu vols veure món, Pablo? Al revés, o sigui... No, en Pablo aniria, si tot el que hem anat, i tornaria a anar. Exacte. Ah, vale. Perquè el que sé que m'ha agradat, pues, ho repetiria. El que passa és que doncs, la nostra feina ens requereix d'un treball de camp. D'anar innovant. És un risc. D'anar descobrint coses noves. Sortir de la zona de confort, Robert. Te la jugues, clar, te la jugues. I si no és bo, què fas? Outside the box. I si no, doncs nosaltres encara tenim la sort de que tenim això i aquí podem contar el que no ens ha agradat. Que mai, és un risc, però... Mai hi ha coses mai que no. Hi ha coses Hi ha poques vegades que sempre quedem bé. No hi aneu. Sempre quedem bé, Hombre. Fèiem qualque comentari així un poc... Crítica constructiva. Sí, exacte. La gent que ens hem trobat tampoc convida molt a rajar. No. Ni al menjar. No vos han trobat mala gent. No, i vull dir que al final menjar 99% ens agrada. Sí. Cert. Això és un defecte que tenim. No, però tot m'agrada. També hem parlat de callos xiclosos que potejar... Com ho dius tu? Que potejava. És que m'agrada com ho dieu vosaltres, perquè amb Andorra no queda tan bé. No queda tan bé. Sí. Són de quedar bé i donar les gràcies. Exacte. Tira-li a si comencem avui o no. Ho tornarà a fer. No, que va, està molt difícil això perquè la secció d'aquest programa estava pensant, no sabia què fer, no me sortia, no... Saps això que... Estàs abans... en un pou de creativitat. En el pou no, estic davall el pou. O sigui, saps... Abans que xerraven d'escriptors, o sigui, aquest pànic en el full en blanc, jo l'he tingut de fa 2 setmanes. Està gravíssim. I clar, he començat... Estàs bé, Rafael. I he pensat, què fèiem abans, per exemple, quan anàvem a l'institut? I no... I uns deures, un treball, un examen... I el mateix que ets escriptors. I no sé... Fumar. Què feies quan no sabies què havies de fer, quan no t'ho sabies? Xuletes. Copiar. Copiaves. I jo què he fet? No. Jo he copiat. No. Val? Aquí. A tu? No. En sèrio? T'he copiat a tu, Tomeu. I el que faré una serà... secció que ja he fet. Que fas fent moltes vegades. SMR? No. SMR no l'has fet tantes vegades. Perquè jo he pensat, també després he estat pensant i he dit, clar, nosaltres a vegades duim gent. I duim gent perquè altra gent conegui aquesta gent. No, que m'ho faràs entrevista. No. Clar, qui demana, qui entrevista l'entrevistador? Hòstia. Vale, doncs aquest seré jo. I el que vos faré és l'entrevista. Hòstia. Perquè la gent... Com pots ser tan perro? Perquè la gent vos conegui, vosaltres també. La gent vos vol conèixer. És el programa on hem tingut més temps per preparar-nos la secció. Bueno, ja. I estàs mirant el del costat, El dia d'anar paltes, Quin poca vergonya. Començam en els dos. Nom, edat, formació i ocupació. Bartomeu Mirmorro, 31 anys, químic, actualment professor de secundària. Molt bé. Pablo González Campos, de professió enginyer industrial, però com si fos jardiner, perquè aplico bàsicament el mateix que de jardineria a la meva vida real, i em dedico a fer números per una empresa tecnològica. Fer números, Encara, tot i, he intentat aclarir. Has fet l'entrevista posta? Tot i així... No. La definició és analista d'estratègia comercial. Igual. El mateix que fer números. Tomeu, quin és el teu element preferit de la taula periòdica? Molt difícil. És que n'hi ha molts.
n'hi ha 120. Ni més ni manco. El Wolframi mola bastant. El Wolframi, sí. Rami. Perquè té dos noms. Sí, Wolframi o Wolframi. I tungstè. Sí. És el mateix. És únic que... Bé, és únic no, però és que està reconegut que té dos noms. No sé, donat que soc químic orgànic, jo me quedem amb el carboni. M'agrada. Per la seva versatilitat. M'agrada. Si no fos per carboni no hauria vida, al cap i la fi. Correcte. Quina és la vostra primera menjada del dia? Jo varia molt. No tenc mai res fixo. Un poc el que hi hagi, perquè nostre. Si és una torrada de pa amb formatge, una torrada de pa amb formatge, si són croissants, són croissants. Me va bé tot. Molt versàtil. Totalment, com el carboni. Jo cafè i coses que complementen el cafè. O sigui, sobretot molt cafè i després, doncs, o una torrada o alguna cosa de fruita. Molt bé. Simple. Pablo, a quantes multinacionals has enviat el teu currículum? Enviar el currículum... Potser... A cap. Tots me venen a cercar. No ben bé. Mentalitat de tiburón. Jo crec que unes 15. No està mal. Sabia que seria un número elevat, però... Hòstia, 15 me pareixen moltes, eh? Sí? Bé, no ho sé. Sí, 15 segur. Pensa que en Pablo, con tal que li deixin fer, com ho has dit? Analista, com ho has dit? Ho deixarem aquí. Analista d'estratègia comercial. Mentre li deixin fer anàlisi d'estratègia comercial, fa on vulgui. Ai, m'he perdut ara. Rafael, entrevista. Platja o muntanya? Clarament, platja. Aquesta ja me la sabia. Bueno, sí, però també m'agrada... És que, clar, molt... Sí. Però si t'haguessis de quedar només amb una, sí. platja. Jo crec que diré muntanya, tot i... Segurament sembla molt evident perquè soc d'Andorra, però està bastant a prop, Tu també t'agrada la platja? Sí, a mi m'agrada molt la platja. T'agrada Puerto Moreno i tal, no? No, això no tant. Això no tant, però el Moreno no arriba mai. Tomeu, quin és el teu estri de cuina que trobes més inútil? Estri de cuina inútil. La Thermomix. Totalment d'acord. Ara has contestat molt ràpid, no sabia que contestaries i estic totalment d'acord. La Thermomix trob que... lleva màgia en el fet de cuinar. Jo tenc la idea de cuinar un poc romantitzada, no vos enganaré, estimats oients, i trob que tenia ja un robot que t'ho fa tot i no veus el que està passant de dins. Si mai m'ho de fer un regal que val... Si mai tenia 1.000 euros o 1.500, que no sé què val la Thermomix, i deies, el gastaré que en Tomeu estigui content. Regalau micros i xismes per fer podcast. Lo que sigui, lo de res, una Thermomix. Jo estic totalment amb tu, totalment d'acord. Quin és el darrer llibre que heu llegit? Morts qui us ha mort, d'Iñaki Rubio. Ojo. I ho deixem així en la boca petita, però... Bueno, ara no sé què. No, que van dir que potser el podrien convidar qualque dia. Ens encantaria. Bueno, no passa res. O sigui, no, vull dir... El man com Pablo l'ha llegit. Sí, no, ara sabré què preguntar. Sí, més que ara per cada dia ve les germanies de Maria. No és el darrer, Maria Margalida. El darrer llibre que he acabat, perquè ara actualment estic llegint Si jo fos fuster i tu et diguessis Maria de Blai Bonet, és... Que li vaig arreglar jo a la teva parella. Sí, però bueno, no se poden compartir llibres. No, m'ha parit perfecte. Va ser Gent normal, aquesta best-seller de Sally Rooney. I què tal? Me fa ràbi que m'agradi un pseudo-culebrón adolescent. Ja, jo me fa ganes de llegir-lo, però també m'han dit que és un poc historieta d'amor. Sí, però o sigui, jo crec que me'l vaig llegir en una setmana, que per això és un quasi rècord mundial. No, però està bé, eh? Sí, però en una setmana està bé. És molt fresc, està molt ben escrit, però alhora te fa ràbi que un drama adolescent és que toca temps... Està molt, el recoman. D'acord. Pablo, quin és el teu lloc preferit per punxar-te insulina? El cul està molt bé. El cul està molt bé perquè, clar, o sigui, primer no deixa tants blaus, que això és important, i si en deixa no passa res. No molta gent del tot.
I clar, es nota poc. I és algo que com més... Se nota poc, vols dir que t'has punxat o que t'estàs punxant? No, que t'estàs punxant es nota menys. Perquè hi ha més grassilla i... Però vull dir, el fet de punxar-te se nota molt, no? Que te punxes en el cul? No es nota tant. Si tu ara enmig d'un restaurant vas i te punxes en el cul i ningú se'n dona compte. Si jo no em punxo al cul enmig d'un restaurant és perquè em fa una mica de cosa, lo d'ensenyar l'anus. De que se noti, sinó que ell ho nota menys. Sí, clar, notar-ho, de fer mal. Notar l'agulla que penetra dins del meu Jo pensava que deies que l'altra gent notava que podia detectar que t'estaves punxant. Molt sigilós hauria de ser perquè no ho notessin. No, el cul m'agrada. Sí? Sí. I... Una pregunta. Si tinguessis una crisi i necessitis insulina, el lloc on te punxis canvies temps d'acció de la insulina? Sí, el cul millor no. Costa més, no? El delivery costa més. El delivery tarda. Sí. Aleshores, el millor seria la panxa. El millor la panxa... I si no, a un ull. Però bé, no... Sí, la panxa. O el braç també. Bueno, és bo saber-ho, perquè potser mos clar, però això no us ho demanaria mai. En el pàncreas, directament. No mos demanaries que te punxàssim? No, perquè, clar, una crisi... O sigui, si necessito insulina és perquè tinc el sucre massa alt. I això difícil és que em mati. Vull dir que una pujada de sucre no, perquè et deixi inconscient ha de ser extremadament alta. Sí, sempre hem dit que és pitjor una hipoglucèmia que una hiperglucèmia, no? Exacte. D'acord. Quin és el vostre color preferit? Crec que blau. Sí. Més clar, més fosc o totes les varietats de blau? Tots els colors de la mà. Ai, Déu meu, per favor. Quin noi m'he fet ara. Pablo Reyes, però sí, és veritat. Però és veritat que el blau aquest lleugerament verdós, jo crec que m'ha quedat amb aquest. Aguamarina. Aquamarina, sí. Jo un blau però més fosc. L'aquamarina no m'agrada massa. Vaig tenir una època de verd, però no, ja no tant. I un blau més intens, un blau marí. Molt bé, d'acord. En Tomeu i jo som bastant antítesi amb una sèrie de coses. Ojo. No? Hi ha algunes coses que tenim en comú, però hi ha moltes coses que estem en els dos extrems de l'espectre. Val? Una cosa que li agrada fer a en Tomeu, que jo odio, és en l'estiu, després d'anar a la platja, no dutxar-se. Això ho hem comentat. Això és preciós. Val? Això, Tomeu... Vos ho recomano a tothom, Pot tenir una segona part, una segona secció per discutir el tema, perquè... La meva pregunta és, quin és el màxim de dies que has estat en l'estiu sense dutxar-te? No ho tenc com enregistrat, però si me'n dius... Jo crec que 4 o 5, sí, 4 o 5 dies? Sí. Consecutius... Cada dia a la platja, no? Sí. A més, també... Déu-n'hi-do, I també... Jo estic... És que no. I també fent de monitor a qualque campament a Cala Murta, que cada dia baixàvem a la platja i això, Cafico i... Pot ser tot el campament... No, tot el campament no, perquè la gincana bruta obligava a passar per la dutxa. Sí. Són bruts, però no tant. Però sí, deixem en 4. En el quart dutxa. Clar, si és en campaments trobo que té truc això, perquè vull dir, si tothom fa la mateixa pudor... Clar, no, i que així la gent no se t'acosta tant. Vull dir, en l'estiu raro és la setmana que malament vagis a la platja cada dia, no quedis després en qualcú. I per molt que tu estiguis còmode, potser el segon dia i mig ja hi ha certes olors que comencen a manifestar-se. D'acord. Estic al·lucinat. Ara, el que jo crec que tothom vol saber que és quants requadres de paper de vàter utilitzeu quan feis les vostres deposicions. Mira, perdoneu, si sou sensibles en el so, lleveu-vos els cascos. 3! I no sé per què no pot ser... Ningú sabia això. 3. Si no utilitzeu 3, esteu malament. Esteu contribuint a la deforestació del planeta. Doncs a mi això m'ha fet reflexionar des de que fem el programa, però no ha servit d'una puta merda perquè he seguit tirant de tot el que necessites, tot el que fes falta. No, clar, o sigui, 3N. Gràcies, Pablo. Recordam, 3N. No, però és que cada vegada és el que tu notis que necessites. Jo la taula del 3 la domino fins a un cert número. Llavors,
3N no sempre funciona. Hi ha vegades que em pots necessitar més i jo no estic per anar multiplicant per 3 les coses. Jo crec que sí, o sigui, pots tenir una urgència, però si mai utilitzar més de 30 requadres... No, home, no. Per anar, na Greta Thunberg, com s'anava? Sí, ho has dit bé. Na Greta Thunberg vendrà i us posarà una multa. Sí, el tema és, jo em puc utilitzar 30 al final, i no més. Però no els utilitzaré de 3 en 3. Vale, no, ja està. Perquè no tinc tot el matí per fer. Ara 3. Ara 3 més. A Vimeo saps fer anàlisi d'estratègia de no sé què i no sí, no, ara em portaré l'Excel al lavabo per dir, no, mira, vaig a fer-me un gràfic per... No, el que has de comprar és el rotllo que ja estigui marcat. A vols dedicar una hora baixa a deixar-ne 3 teats. Una pregunta, Tomeu. Si jo te preparàs un rotllo de paper de vàter que no sé com se diu exactament, requadres, el trocalat, sí, estigués fet l'equivalent de a la longitud de cada 3 requadres, no utilitzaries un o no utilitzaries 3 i per tant utilitzaries 3 vegades més de paper? Cara. Marcaria amb un llapis els 3 trossos i utilitzaria un. Perquè també és important saber que l'has de doblegar els 3 per la meitat, saps? I no t'ho convé que per canvi per la meitat. Ja, és veritat. Els 3 els doblegues per la meitat. Sí. Vale. Sí. Vale, d'acord. Pablo, a l'hora d'actuar, de fer un monòleg. Els 3 cops que ho he fet, Vale, bueno, però ja n'has fet més que nosaltres. Què prefereixes? Estàs barrejant moltes seccions del Tomeu aquí, Què prefereixes? Tira-li l'àudio, se pot. No, ara no va bé. Se pot, tio. Què prefereixes? Que tenir... O sigui, és millor que ho dic que se pugui fer. Val? És millor. No que pugui fer tu, sinó que pugui fer qualsevol persona del món. Vale? I la resta que siguin d'aquests de vergonya aliena o fer tot acudits mediocres. El primer. O sigui, preferiries tenir un i la resta que facin pena. Sí. Vale. Sí. I el faria al final de tot. I la gent acabaria rient i jo, bueno, pues mira. És el que te lleves, 10 minuts de merda i un de... Molt bé. Un lloc per visitar abans de morir. Puc dir 2? Sí, pots fer el que vulguis. És la teva secció. Amazones i Iran. I què? Bon contrast. Iran, Sí. Totalment d'acord. Sí. Totalment d'acord, vale. No és que tu acceptis, sinó que ho comparteix, entenc, no? Exacte. Els dos. Tu, Iran i Amazones, els dos els comparteixes. Jo us diria algun país nòrdic, no acabo de saber quin, perquè no m'ho conec lo suficient, però et serveix com a resposta un país nòrdic? Sí. Escandinàvia. Sí, t'ho deixaré aquí. I Rússia. Em fa molta curiositat anar a Rússia. I fa un temps que... Rússia cosmopolita o Rússia-Sibèria? No, cosmopolita. O sigui, m'agradaria anar a Rússia i Moscou, Sant Petersburg... Sí, i entendre coses de la Unió Soviètica. Sochi. Per això va fent-se Wikipedia. També. Llavors aniria a un país nòrdic a llegir la Wikipedia sobre Rússia. Vinga, una cançó o un grup que estigueu escoltant darrerament. Comença Tomeu, perquè ara... Jo sóc d'aquestes persones i com supos que heu pogut entreveure sempre que faig aquesta pregunta, els dic, sou com jo d'aquestes persones obsessives que comencen amb una cançó? I doncs jo duc 15 dies bons o 3 setmanes escoltant a la Vedra a tope. Me sona. El seu darrer disc que se diu Uf, Venga. Vale, ja sé qui són. Vos el recomano. I estic amb aquest disc a tope. A la Vedra, Uf, Venga. Mira, jo et diré el que t'he comentat aquest matí, que és un tio, que no sé com es diu, o sigui, molt bona publicitat, que està fent... que es dedica bàsicament a agafar àlbums de rapers americans sí. i fa remix de l'àlbum sencer amb trossos d'artistes diferents. I mola moltíssim, no sé com es diu, o sigui, un saludo des d'aquí, persona que no sé com et dius, i estic escoltant en bucle un disc sencer que ha fet de Kendrick Lamar. Sí, molt bé. A veure que ho xerràvem avui de matí.
Quin és el vostre plat preferit? Plat preferit... També aquesta és molt difícil, no? Ara per quedar bé hauria de dir callos, perquè estem aquí de tabac i sobrassada full equip, m'agraden molt, però... És bastant complicat, Jo tampoc diria que callos és el meu plat preferit. No, però era per fer la broma d'això. No ho sé, Jolín. Canvia molt segons temporada. Clar, és que no pots tenir... En l'estiu un arròs brut te pot caure com una potada en el cul. Però... Complicat, Que menjaria com així sempre. Pablo, tio, di alguna cosa. Jo els cargols de la meva àvia. Ben Clar, has tirat per algo familiar. Molt bé, molt bé. Ta mare fa, si no recordo malament, és que ma mare... un pastís. Ma mare? De què era aquell pastís que fa tan bo ta mare? Cuina? Ta mare cuina com els àngels. Però hi havia un pastís concretament, ara no me'n recordo si era de formatge... de xocolata blanca. Aquesta. Com? Un pastís de xocolata blanca que normalment acostumava a fer per el meu aniversari. I a mi no m'agrada la xocolata blanca. Tremendo. I mira que jo no sóc especialment llèpol. O sigui, perdó. Perdó. Ara ja m'ho he allargat moltíssim. No, tardíssim. Avui ja el dia està... M'ho moltíssim. No sóc molt llèpol en el sentit de que no menjaria dolç a totes hores. Però ara... Però t'agraden les coses molt dolces. Sí, el dia que m'apega per menjar dolç puc rebentar. Però no sóc d'aquestes persones que sempre demana postre, per exemple, o que no pot acabar una menjada sense menjar dolç, tot això. Però és vera que el dia que m'apega per menjar dolç, la insulina del món no m'abastaria. Per tant, clar, és que no m'ho puc quedar amb un plat. Pues, si vols ho deixem així... La pregunta que més t'ha costat és quin és el teu plat preferit, És que n'hi ha molts que m'agraden, N'hi ha molts. Bé, i ho deixem així a l'aire, i per acabar, supos que ja sabem la resposta, tabac o sobrassada. Si abans hi havia poc dubtes, d'ençà que feim matances, Hombre... i m'haurà quedat una sobrassada espectacular, sobrassada 100%. Clar, és que en quina posició em deixem això? Jo agafaré el tabac, clar que és... Només per reivindicar un producte d'Andorra. Per reivindicar el tabac com a producte que ha fet que l'elit andorrana, les famílies tradicionals andorranes s'hagin enriquit gràcies al contraband. Així que des d'aquí, moltes gràcies tabac per polaritzar la societat andorrana. I des de Tabac i Sobrassada vos encomanem a fumar. Vinga. Sí! Iha! Ara sí! Ja és aquí! S'ha acabat l'espera! El cap de fava de capçalera! I bé, aquest mes, si qualcú ha fet escat de fava, aquest és en Novak Djokovic. No l'he beneït. Sí, bé, no fa falta que expliqui res, tota la moguda, Open d'Austràlia, no me vull vacunar, me penso que són més llest que els altres, i en el final, una potada en el cul i cap a Sèrbia. Toma ja. Beneït, cat de fava. Ahí la llevas. I això és tot. I com que anem tardíssim, a reposar. Ve aquesta entrevista, Sí. Ojo que t'està fent competència. Ja, ara. No me llevis això, que jo el dia que hagi convidat ja no sabré què fer, saps? Oh, això ja és clàssic, això s'ha de seguir fent. És que... L'entrevista així, amb aquest format. No, sí. Jo era per donar-vos a conèixer vosaltres, simplement. T'anava a dir, però que no la facis tu, que la faré jo. No. No, o la setmana que ve, el pròxim programa, faig jo l'entrevista. Que ara ens quedes tu per conèixer, Rafael. Te la faré només a tu. I ja està. Pobre Tomeu. Bé,
avui vinc a parlar d'una altra cosa que, a banda de lo de Djokovic, també se n'ha estat parlant bastant, que és el Blue Monday. Aquest dia, que se suposa que és el més trist de l'any, que acaba de passar, que ha coincidit amb Sant Antoni. El dia més trist de l'any, segons la prestigiosa universitat de Invent University, elaborat pel doctor en psicologia Benjamin McTrollas. Una altra data inventada per un publicista americà perquè compren més coses. En aquest cas va ser per comprar viatges. Es veu que això tot formava part d'una campanya publicitària perquè tu te n'adonessis que estàs en la merda, que queda molt per les següents vacances i comencessis a mirar més vacances. Tot el que es crea, que té el nom d'un color acompanyat d'un dia de la setmana, tot és per comprar. És per comprar, O sigui, que bé, ja que en pocs dies al calendari que no estiguin dedicats a alguna cosa... Sí, digues. Menys el dijous negre, que va ser de la crisi del 29. Que és tot el ben contrari. vist que és tot el contrari. Hosti, aquí, Rafael, quina dada històrica que ens ha donat. L'excepció que confirma la regla. Exactament. Bé, que hem arribat a un punt en què ens estan monetitzant el fet d'estar tristos els dilluns, cosa que a mi personalment encara em fa estar més trist. O sigui, que d'alguna manera la invenció del Blue Monday m'ha fet que dins meu el Blue Monday realment sigui el dia més trist de l'any. Una cosa molt boja. Bé, se suposa que és el dia més trist de l'any perquè ara ens queda un desert de dies laborables consecutius sense festius. A Mallorca crec que és una excepció perquè n'hi ha un parell. Sí. I bé, a tot això el que he volgut fer és portar un parell de persones que ens motivin i que ens ajudin a tirar endavant fins a les següents vacances, que és l'objectiu de la nostra vida, anar passant de vacances en vacances. Darrerament tirant molt d'agenda, Pablo? Estic tirant molt d'agenda? Sí, de contactes i de... De contactes, sí. No, aquí no són amics, aquests, tot i que en algun cas m'agradaria, en d'altres no. El primer, per exemple, no m'agradaria massa i és Macaco. El primer és Macaco. És una persona que té pinta de fer olor molt forta a una barreja entre poleo menta i encens del natura, no? I he trobat una entrevista que va concedir al Mundo i el tio ens deia que per ser més feliç ens recomanava, atenció, un canvi d'actitud. Vale. Ojo al descobriment que ens ha fet l'amic Macaco. Podríem estar parlant de la troballa més revolucionària des de que Alexander Fleming va descobrir la penicil·lina accidentalment deixant-se el formatge Filadèlfia obert a la nevera. En Macaco i en el gue de Charango se coneixen, perquè si són amics, s'intensòmetre o sigui, deu rebentar. Tirar-se un tret. També, a la mateixa entrevista, Macaco recomana la homeopatia. Això relacionant-ho amb la felicitat. El tío diu, funciona al 100%. La atacan porque hay muchos intereses creados. La teoría de que es únicamente un placebo se puede rebatir rápido. Se ha probado con plantas y también en esos casos es eficaz. D'acord, Macaco, t'ho compro. A veure si el pròxim cop que et refredes, en comptes de frenadol, et fas un xupito d'insecticida, que també està provat en plantes, i ja ens expliques com t'ha anat tot. El segon referent que porto és un tio que he descobert casualment a Twitter aquesta setmana, que... Bé, és un vídeo bastant impactant, el que he vist d'ell. Ell és el germà d'una participant d'un reality de Telecinco. El tio es diu Jonathan Vaquero Segú. Recordeu aquest nom perquè és un autèntic personatge. I és el germà de la Cora. D'acord, aquesta noia que doncs, participa en un reality que no sé ni com es diu. El cas és que aquest tio el van portar a un programa d'aquests on fan tertúlia de les coses que passen dins dels realities, ho comenten i fan polèmica i tal. I avui us he portat algunes declaracions que va fer. La primera és sobre... Bé, se'l va acusar d'anar drogat per la vida y el tío va a dir lo següent. Pues mira, este es un mensaje ya para la audiencia y es que a mí se me ha tachado de que si voy puesto, que si voy muy drogado. Claro que me drogo. ¿Y sabéis cuál es mi mayor droga? Cada vez que sale el sol. Cada mañana que sale el sol. Y me hace sentir vivo. Esa es mi mayor droga. Mientras respiremos, hay que ser felices. Hay que sonreír, ¿vale? Porque la vida ya es suficientemente cruel. Y aquí hemos venido para convertir lo cruel que es la vida en amor.
Y si mi delito es amar, que me lleven preso. Ojo, Mr. Wonderful, Ojo, si això no us motiva per seguir endavant en aquest Blue Monday que ha passat, jo ja no sé. M'ho posaré de l'arma de matins, El tio també ens porta una reflexió sobre la por, l'odi i l'amor, que jo he intentat analitzar sintàcticament, allò amb arbre, i he tingut un esquins neuronal. Escolta'm-la. Lo contrario del miedo no es el odio. Siempre nos han vendido eso. Y no, lo contrario del miedo, del odio, no hay nada, no hay nada. Es el amor por encima del miedo. El odio no es nada. El odio te intoxica a ti mismo. El odio no va a ninguna parte. A mí me podéis tachar de lo que queréis, de lo que queráis. Me podéis intentar hundir. Uf, no funciona tot bé. L'expressió oral no s'ha treballat suficient aquí, Realment no. I després us deixaré un últim tall, el tall 3, que ens saltarem l'últim perquè no val la pena, i us deixaré aquest perquè crec que millor acabar un alt. Aquest és el meu preferit. El Jonathan ens dona un últim consell per enfrontar-nos a les adversitats de la vida. Ante la adversidad estamos obligados a anteponernos a ella y siempre con una sonrisa. Yo tuve cáncer de testículo en el huevo izquierdo. Yo tengo un huevo de goma. Pero yo con ese huevo de goma hago lo que la gente no hace con sus 2 huevos originales. Fotre-li besades en el huevo de goma. M'ha encantat. El girito, Wow. Yo tuve cáncer. Yo tengo un huevo de goma. M'agrada que diu càncer de testículo, tengo un huevo de goma. No. Bé, és un àudio que s'ha de passar a tots els hospitals per animar els malalts. I bé, per últim ja, el que us porto és... he volgut ser jo el protagonista, que per algo fem un podcast, que és per fer-nos escoltar una mica. Exacte. I agafar del braç a la gent que ens escolta i fotre-los la torra a l'orella. Doncs ara us faré una petita reflexió motivacional. He copiat una mica el format de totes aquestes frases motivacionals que podem veure a xarxes socials i a tot arreu. I a veure si això ho deixarem aquí, ja podem passar després a la següent secció. T'escoltam, Pablo. Ànims. Hola, amic. Estàs una mica trist pel Blue Monday? Jo et porto la solució. Pensa que aquesta setmana en realitat no té res en especial respecte a la resta de setmanes de l'any. No et preocupis que el dilluns que ve tornaràs a sentir-te com una merda com cada dilluns mentre fas voltes amb la cullera al teu bol de iogurt amb avena que encara no saps per què collons esmorzes. Perquè té gust a sorra i, sobretot, a les llàgrimes que et cauen al pensar en l'inexorable pas del temps. Un proverbi japonès diu que si caus 7 cops, aixeca't 8. Ni puto cas, amic. Si caus 7 cops, només pots aixecar-te 7 cops. Són matemàtiques. És més, si caus 7 cops o sents un formigueig a les cames, millor visita el teu metge de capçalera, perquè podria ser esclerosis múltiple. Somriu. Avui serà un bon dia. No facis que els arbres t'impedeixin veure el bosc, excepte si vius a Lleida. Si vius a Lleida és probable que sigui la boira el que no t'està deixant veure el bosc. Probablement no et vegis ni els genolls. Sigues valent. El que no et mata et farà més fort, excepte si es tracta d'esclerosis. No seràs més fort si tens esclerosis. No desitgis tenir esclerosis només per poder fer més sentadilles a les classes de CrossFit. No funciona així la cosa. Millor intenta estar sa. Amb això n'hi ha prou. I sobretot, accepta el dilluns que ve com si fos un altre Blue Monday, perquè al cap i a la fi et sentiràs exactament igual de miserable que cada dilluns al matí. Bravo. Ànims. Molt bé, Pablo, moltes gràcies per aquesta motivació.
I seguim amb actualitat. Hem comentat la d'en Djokovic, hem comentat la de Blue Monday, i jo avui vos duc un anàlisi sociològic entre cometes, de com i per què 4 frases poden posar dalt a baix Twitter. O, com a jo m'agrada dir, la màgia de viure al segle XXI. Tira-li, Rafi. Te quiero ride como mi bike. Hazme un tape, modo Spike. Yo la batí hasta que se montó. Segundo chingarte, lo primero Dios. Traduesc, perquè no esteu acostumats a escoltar l'idioma Rosalía. Te quiero ride como a mi bike. Hazme un tape, modo Spike. Yo la batí hasta que se montó. Segundo es chingarte. Lo primero es Dios. Efectivament, amics i amigues, avui intentaré resumir tots els perfils de gent a qui pot haver molestat. Spoiler, a tots de manera injustificada, aquest avançament de la cançó Hentai del nou disc de na Rosalía, Motomami. És una defensa. És una defensa. Totalment. Vull dir, no hi ha dubte. Primer de tot, me dirigiré en els fans més fans de na Rosalía. Na Rosalía no té cap compromís ni molt manco obligació contractual cap a vosaltres. Molt manco, després de forrar-se full milionària, està forrada. Pot fer el que vulguis. Totalment. Per tant, si vol treure... Un moment. Aquesta afirmació de estar forrada pot fer el que vulgui? Bueno, així és com funciona el món, no? No, Val. En quant a crear la seva música. Sí, me refereix exclusivament... O sigui, no, òbviament no, per estar milionari no pots assassinar nens africans. Això t'anava que a dir. la gent milionària ho fa. Que també. Però no... Això o si fa fotos? No, els milionaris no se fan fotos. Els pobres van a fer-se fotos en vez d'això. Per tant, si vol treure un segon disc en lletres traperres guarres, com pareix que serà Hentai, com si vol fer un àlbum de versions de Mago de Oz, vos aguantau. Això seria divertit. Si el mal querer vos creus que és el sumum de la música i l'idolatrau, està a Spotify, de gratis. O sigui, una versió de Mago de Oz, saps el que té fer versió de Mago de Oz? Que només se poden millorar. Bueno, sí. Ja me refereix com... Era com un sinònim de merda. Ja, bueno. Això, el mal querer, si per vosaltres és el millor que existeix i no aguantau que na Rosalía faci algo diferent al mal querer, aneu a Spotify, és gratis i el podeu escoltar fins que vos cresquin. I si per ses ungles, vosaltres el mal querer no és el millor que hi ha, és que no en teniu ni puta idea. Exacte. Així és que primer col·lectiu, fans de na Rosalía pot fer el que li surti del papa. El segon col·lectiu a qui me vull dirigir és a tot aquell protonazi que vomita merda i se li infla la vena del front quan sent xerrar de sexe a una dona. I, a més, ojo matís important, quan aquest diàleg de sexe que pareix que té aquesta lletra de hentai va dirigida presumiblement a un porto-riqueny. Ojo. Doblete històric de nazisme, masclisme i racisme. Vale? Segur que no vos molestaria tant per exemple, sentir en Zetangana quan diu solo puedo pensar en tu culo al pasar rebotando. No s'ha creat cap tipus de controvèrsia. O si, per exemple, en Jorge Lorenzo se posa en plan modo paquirrin i se posa DJ i canta, o cantés ell, Te quiero ride como a mi bike. Segurament li faríeu fins i tot la ola, saps? Se volveu el plumero, masclistes i racistes. A callar. No sol anar separat, eh? No, és... Sí, en plan, un tio molt racista, nazi, però molt conscienciat amb el feminisme, no? Això no passa. Un defensor de les dones blanques. No hi ha res ni al món que una dona blanca. Exacte. Un altre sector de la societat que se pot haver molestat amb aquest avançament de hentai és el sector catòlico-cristià. Per fet que la cançó s'inclou la paraula Déu i pot ser una blasfèmia mesclar-la amb activitat sexual, el que sigui. I això ho dic... Si qualcú ha mesclat Déu i l'activitat sexual? Aquí vaig. Vull dir, quan... A veure... Nanuel AA, que no sé per què se diu Anuel AA. És al revés, perquè jo crec que
la seva parella el tenia com perquè el truquessin i no va saber fer-ho bé lo del AA Anuel i va quedar així. Hòstia, no ho sabia. No m'he això és vera. No. Però... Jo no sé ni de qui vaig vale. Quan Anuel Anuel i en Bad Bunny canten Hoy la noche es tuya y mía, la luz está apagada pero tú estás prendida, la nota me dice que siga, yo te voy a dar hasta que Dios diga. Hòstia. Aquí ningú tampoc va posar escrit en el cel. Què passa? Imagineu-vos el meme aquest de Twitter. Un altre pic, masclisme, cristianisme, se donen sa mà. O l'Spiderman, no? Exacte. Així és que no passa res. Si hi ha qualcú catòlic o cristià que li molesta això, pues que se'n vagi a plorar a una altra banda. Ja heu exercit la vostra imposició durant 2000 anys. Un altre col·lectiu que sembla que s'ha molestat a Twitter per això de hentai de na Rosalia. Els boomers. Els boomers que també monopolitzen molt bé les ploradetes a Twitter. I m'ha fet molta gràcia alguns tuits que he vist. Aquesta gent que se pensa que mos queixam per lo nou de na Rosalia perquè és obscè, no és vera. És perquè líricament o poèticament és una puta merda. Tu qui ets? No tenc ni forces per rebatre això. El que sí tenc és que si no voleu consumir diguéssim el que m'equivocaré d'etiquetar com el nou erotisme del segle XXI, no vull que aquest tipus d'això s'etiqueti com a erotisme del segle XXI, molt fàcil. Avui vos duc un parell de versos de García Lorca que són un poc verds, per deixar-ho així. Que pícaro, Ho he tret de El romancero gitano. El títol del poema és La casada infiel i intentaré no cometre una heretgia. Pasadas las zarzamoras, los juncos y los espinos, bajo su mata de pelo hice un hoyo sobre el limo. Yo me quité la corbata, ella se quitó el vestido. Yo el cinturón con revólver, ella sus 4 corpiños. Ni nardos ni caracolas tienen el cutis tan fino, ni los cristales con luna relumbran con ese brillo. Sus muslos se me escapaban como peces sorprendidos, la mitad llenos de lumbre, la mitad llenos de frío. Aquella noche corrí el mejor de los caminos, montado en potra de nácar, sin bridas y sin estribos. Epa. Bàsicament, te quiero ride como a mi bike. Ben vist. Això, si no estàu contents amb aquesta cosa que etiquetau cutre, fimeus, és música urbana del segle XXI. Si voleu coses sèries, pues ja inventarem un gènere de reggaeton que te xerri d'oficinistes, de macros d'Excel i declaracions d'Hisenda. Però, si se xerra guarra, se xerra guarra. I si no, teniu un Lorca. I vinga, va, a cap. Un col·lectiu que personalment m'ha sorprès molt que s'hagi indignat. Ciutadans de Catalunya que tenien, no sé exactament per què, l'il·lusió que na Rosalia fos l'estandard internacional que el procés necessita per sortir de la UCI institucional i política en la qual se troba. He vist tuits de gent que deia ara ja està clar que na Rosalia no serà la primera persona que canti en català a un festival d'Eurovisió, na Rosalia mos ha fallat, ara pareix que el nou ídol és en Memphis Depay perquè fa tuits en català, na Rosalia ara xerra de merda en castellà a les xarxes. No entenc molt bé aquesta gent que tenia en Rosalia com a ciutadana catalana estàndard i com per presumir el món, només perquè va fer aquella cançó de Milionària i va dir yes, I speak catalan like bon dia, saps? Bueno, això va passar i està molt bé, vull dir, Rosalia a tot ben bella. Per tant, per contentar aquesta bona gent, he fet una versió de hentai en català que crec que pot agradar bastant. Espereu que ho faré, cantaré. Intentaré imitant a Rosalia cantant, Perdoneu-me, estimats oients. L'ambició no té límits, Dale, Rafi. Jo et carrego
com un 3 de 7. Enregistra'm Isabel Cuixet. Faig all i oli, se m'ha tallat, segon escardar-te, primer cuixart. Jo crec que tindria èxit, en català, si no, temàtica... No, clar. He anat full tradicional català. T'has implicat amb la terra. He anat a assegurar. No sé, si ella no ho fa, nosaltres ho comercialitzem, no? Sí, sense cap problema. I m'ho forra. Bueno. Pues fins aquí, no? 2/09. Bye. Hasta otro ratito. Fins d'aquí 15 dies. Si Déu vol. I si no, també.